Sabeu d'on prové el nom de Plaer de ma vida? Sí, és el nom d'una noia alegre i trempada. Trempada? És el nom d'una estreta. Una dosella que no es deixa tocar ni per la loteria. El seu nòvio vol besar-li, vol festejar, però no es deixa arrimar-se més d'un metre. És com una ciberrelació. Vol passió, vol ternura, vol plaer. I ella contesta, plaer? Plaer de ma vida. Vols dir? Sí. Demà. Vols dir que Plaer de ma vida és com la carmesina? Sí. Like a virgin. Una declaració per a la tomaca. La xoqueta Garrofó. Dic que no vas parlar de la meva vida privada. Tirant, per favor, unes paraules. Unes paraules. La puta! Que n'hi ha de la teva polèmica amb el rei Moro? Ara! És la meva casa! Dient que està en Plaer de ma vida. Tirant, per favor! Home, ja fortat! Destructores! Estem treballant, tirant. ¡Destructores! ¡Diente! ¡Diente! ¡Destructores! Les mans fredes de l'hivern van deixar pas a la primavera que acariciava els seus cabells amb el dolç flaire de les flors que donen la benvinguda al bon temps. Això sona bé. És de Joan Fustet? Veus Smart? Destellers? Esto de coña, ¿no? Pròxim rodatge van al vostre mare. I si ens fem unes...